José Maria. Molt bé. Pinatell. No són fredolics, això. Pot ser. Tu, artista. Normalment Artista, venen més tard, però... Aita, què fas? Que estàs filmant, va, que faré el pallasso. Tu. Hola. Hola. Oh, va, para ja. Mira que hi ha fredolics aquí a terra. Maria. El número 30. Llàstimes no haver pogut entrar. No sé si m'hi puc entrar. L'esquerra o la recta? Ja, filma, filma. Cap a l'esquerra s'hi posa, Com ho sabes? Això. Això què era, un castanyer? Bord. Però havia sigut un castanyer, això? Què? Castanyer? Suposo. Bé, fins a tot. Toni! Hola, maco. Sí que puc parlar, sí. Perquè et puc parlar? No, perquè estic a Santa Coloma. Un foto. Què has notat en aquests arbres? Oh, l'ermita que surt allà, hòstia, maco. Manel, és una cosa... Farem una ferrada. Farem una ferrada. Farem una ferrada. Una ferrada. Sí, tu. Una foto del complex des d'aquí. Ja hi havia un pinatell. Cau pel mig. No li has dit amb ell, a mi m'ho diu. Està en espanyol. San Pedro encontrado, distrito y partido de Santa Coloma de Gramenet. Anem entrant. La veritat és que és molt maco, eh? Em recorda l'entrada de Poblet i Santes Creus. Mira quines hortències de la dreta, enganxa-les, enganxa-les. Què són això, hortències? O Maria Lluïses? Molt micó, molt maco. No, el racó és de puta mare, eh? Marta, vindré amb tu un dia. És curiós llegir aquestes coses, per això. Et fot una... Et dona una idea de... Veure com disfruta fent-me fotos com un imbècil. Ara l'altre. Molt bé, molt bé. Que bèsties que eren abans la gent. Namaste. Ei! Perdoni! Va, canvia ja. Canvia ja.
M'heu trempat. Ja està, ja he hagut de... Cuidado, que están filmant! Cuidado! Es passa perfecte, Es passa perfecte. Capità, capità! Es passa perfecte. Ara està filmant, ara. Capità! Es passa perfecte. Capità! Va. Ara ni endavant ni endarrere. Hòstia, primer hem de fer cara amunt. Anem per allà dalt, anem? Sí, Mira que maco. diria que sí. Jo no me'l podria, però és maco. Mira't el de sota. Aviam. És maco. Acció! Tothom a callar! Tothom cagat! Oh, oh, oh! Mira cap aquí! Tu! Té més angles i més d'això. Però bueno, perquè això el agafem ja n'hi ha ben bé prou. Aquesta noia ja ha trobat el racó bo, ja. No d'això, no. Eh? No em falta pas, no. No, dic, ja has trobat el racó bo, ja. Clar, És aquest, el bo. sí. Sí, ja hi vinc. Perquè vaig fer... Però és que és una lupa, això, no, d'aquí dalt? Tu? Ah. Jo quan he arribat he Una pensat que era lupa o una un llum. mirall? És un mirall, això. Jo quan he arribat he pensat que era una llum. No, no, un mirall, deu ser. Però ara que ho dius tu... 1, Sí, 2, 6. Aquesta mosseta és venir a peu des d'allà fins aquí. Llegir una estona, Estic al tant d'un tot. Però que no en tinc. Gens no en tinc jo. Va. Demà pel cul.